el més antic de la història del nostre poble, aplega a finals del segle XII, abans de la conquesta. Un grup d'àrabes venguts d'Eixàtiva, fugint dels conflictes entre ells, acamparen en l'Horta de València, en Sedaví, i construïren un edifici, una alcria, que li digueren Benicidavi, d'on procedeix el nostre nom. Al segle XIII, el rei Jaume I el Conqueridor conquistà les terres valencianes. Sedaví, els 50 habitants que vivien en torn a l'alcria de Benicidavi, quedaren exactament igual. No hi hagué repoblació cristiana i els musulmans seguiren, com sempre, vivint i treballant. Canviaren de senyors, però la seva vida quedà sense alteració de ninguna classe. A principi del segle XV, València vivia un gran esplendor. És en aquesta època quan es crea el senyoriu de Sedaví. El senyoriu no era altra cosa que el domini del senyor cristià sobre les persones, sobre les cases, sobre les propietats, amb jurisdicció civil i criminal que enjuiciava tot. El senyor era l'amo absoluto de persones i del territori del nostre poble. Fins al segle XVIII, Sedaví passà un llarg periòdic de silenci. No havia història. Els sedaviners es preocupaven únicament de la família i de les seues necessitats bàsiques. Baix el domini del senyoriu no havia ni participació social ni participació política. No és que no l'havia, és que tampoc era preocupació dels sedaviners. Ni podien ni volien participar en la cosa pública, perquè en definitiva es agobiava molt la subsistència. El segle XIX fou molt important per a Sedaví i per a Espanya. És l'època en què, per influència de la Revolució Francesa i de les seues idees liberals, s'acaba en el règim senyorial. La noblea i les classes dominants perden molt de poder. Se busca la recuperació de les llibertats democràtiques. Però aquest fet tampoc se pot desenvolupar plenament perquè havia en aquella època molt d'analfabetisme en el poble i molt de caciquisme en la classe política. Fou en aquest segle quan Sedaví naix com a poble. Els esdeveniments importants que ocorrien en l'estat espanyol apenas tenien incidència en la vida quotidiana dels habitants de Sedaví. Sedaví tenia en aquesta època poc desenvolupament social i polític i les qüestions de l'administració local quedava reduïda o deixada a uns pocs. Sedaví, pel seu caràcter agrícola, era eminentment conservadora i no tenia ningú afany reivindicatiu de caràcter social o polític. Durant la Segona República Espanyola, en Sedaví apareix per primera vegada, aflora el sentiment i la ideologia d'esquerres. Durant aquest període republicà, les votacions que es feren, Sedaví votà sempre Esquerra Republicana. Mientras quieren milicianos los moros
no pasará mientras quiere. En Sedaví, el cop d'estat també crea molta preocupació en tots els veïns, però tingueren la gran sort de tindre un alcalde, Vicente Pla Paredes, i un sentit de convivència social tradicional en el nostre poble que evità que Sedaví tinguera derramaments de sang. Acabada la guerra, la repressió dels vencedors sobre els vençuts, que va ser habitual en tota Espanya, no ocorrí en Sedaví. I és que s'entregà el poder per les autoritats republicanes a les autoritats franquistes solemnement en el saló d'actes del propi Ajuntament. Durant els primers anys de la postguerra, augmentà la distància i la separació entre el poder polític i els ciutadans. La vida en Sedaví continuà la tònica general de l'Estat. Pobresa, racionament i enormes dificultats econòmiques. Fou precisament en la dècada dels 60 la major part de llauradors, sobretot els seus fills, deixen la terra o la compaginen en una nova dedicació industrial. Sedaví es fa cura de mueble. I també en aquesta època que s'inicia la immigració local se du també un gran desarrollo urbanístic, de forma tal que, aunque de manera desordenada, la veritat és que el casc urbà se duplica, el desarrollo econòmic que s'havia creat i les classes socials emergents, junt amb les autoritats, lograren adoptar-se a un funcionament col·lectiu en un sol objectiu, el progrés del poble. El poder municipal i les forces socials emergents trobaren models de convivència que facilitarien el dia de demà la transició de la dictadura a la democràcia.